Sé de gent que no pren mesures. Una noche loca. La gente pasa, mayormente. Passen olímpicament de tot. La població jove és la que més reconeix no prendre mesures de protecció per VESA, però les estadístiques de la Conselleria de Salut ens diuen que el perfil de malalt de sida detectat en els darrers 5 anys és un home de mitjana edat d'entre 40 i 49 anys heterosexual. La tendència global és un repunt en els darrers 2 anys de les 3 principals malalties transmissibles. El 2017 es registraren 207 casos de sífilis, dels quals 30 són a Pitiüses, 15 a Menorca i la resta a Mallorca. El mateix any, 485 persones han estat infectades de gonorrea, el doble que el 2016, la majoria a Mallorca. La sida és la més coneguda, però n'hi ha d'altres que no tenen símptomes. El sida, no? La gonorrea, la sífilis. Jo crec que la gent pren més mesures per no tenir fills que no per no contraure malalties. Que en tinguin malalties no, però... O bueno, que no ho saben. Aquesta és una altra. Els sexòlegs creuen urgent un programa d'educació sexual als centres escolars que arribi als joves i que els faci veure que l'ús del preservatiu és d'intel·ligents. El sexo es divertido y lo va a seguir siendo siempre, que el sexo es salud y lo va a seguir siendo siempre, pero para que no deje de serlo y para que sea un sexo sano y seguro, inteligente, pues tienen que poner de su parte. Y ya te digo que el preservativo en absoluto es aburrido. Denuncien que internet està fent molt de mal per la poca veracitat que conté l'allau d'informació sexual que s'hi troba.